Tu creus que el nen és feliç aquí dins? Es mou molt. Però això no crec que sigui bon senyal. Deu estar intranquil. Això és molt estret. No estic preparat per ser tiet. No cal preparar-se, ho pot fer un tonto. Llavors ho faré molt bé. No, home, no. Vull dir que fins i tot ho podria fer un nen petit. Jo sóc un nen petit. Vindràs al meu enterrament? Si no tinc feina, intentaré venir. Vull fer el ritual del meu enterrament avui o demà. Com? Però què vols dir? Em pensava que parlaves d'aquí 70 anys. El Lorca sempre els hi feia el Buñuel i el Dalí quan estaven a la residència. Venid, os voy a hacer mi muerte. No, Federico, eres un pesado. Però ell sabia que ho havia de fer. Ho sentia. Per mi és important que vingueu. I per què ho vols fer? Que ens vols dir alguna cosa? No. Us molesto? Puc estar aquí una estona? Sí, Us llegeixo? No. Necessiteu res? No. Llàstima. Segur? Un cafè? Un croissant? Una planta? No. No volem res, ni tan sols una planta. Gràcies. Un taladre, no? Tampoc. No, preguntava si sóc un taladre. Res, perdoneu, només volia ajudar. Seuré aquí, no diré res. Què passa? T'has marejat? No. Què fas? Vull representar la meva mort. Què us sembla? Poc activa. Ho fas pel nostre vídeo? Ho voleu pel vídeo? No. Ens aniria bé que tallessis un dit. Podries fer això pel vídeo? No. A veure, algú que fa això només vol cridar l'atenció. És infantil, això. És meravellós. Però per què està rajant? No, està trist. Jo voto perquè es talli un dit. És molt més fort que aquesta representació de pastorets que vol fer. Ens vol explicar alguna cosa i no sap com. No vol parlar en paraules, com un humà. L'humà només s'expressa en paraules quan no sap què dir. L'expressió real és amb gestos. I així tu és bastant més explícits, per fer, no? Jo no el podeu ajudar? Sí. Perdó, em fa pena, de veritat, sí. La pena és un sentiment afeminat. L'afeminat és més profund que el masculí. No saps de què parles. Té raó. Estic arreglant per mirar Twitter. Per mirar Twitter, Tant. Hem de tractar el Twitter amb respecte. Pentinar-se per mirar els tuits et fa sentir millor. Notes la diferència? No té càmera, no em veuen. És que fem massa coses perquè ens vegin els altres. Jo faig les coses per mi, m'arreglo per mi. M'agradaria comprar-me alguna cosa per la meva mort, per arreglar-me. M'acompanyes? Sí, t'acompanyo, però... Vols que parlem? No. Això de la mort que vols fer és depriment. Per què no fem una festa? Què vols dir? I tu? Què vols dir tu? Què has vingut a dir, Pep? Què has vingut a dir? Res. Potser vols dir-ho amb gestos? Amb gestos. Com un mim. O amb humor. Què? Un enterrament amb humor. Això és molt més original, home. Però és que estem obsessionats amb l'humor, amb l'originalitat. Jo sóc vulgar. És un error, això de l'amor. No vull que ho facis, home, tio. Mira un traje. Això m'agradaria. M'acompanyes o no? No, no t'acompanyo, no t'acompanyo. Un traje. Això sí que és vulgar, tio. Poc original. Molt teu, molt teu. No, no t'acompanyo. No he pagat. Espera't. Tio? Però tu, per què no vols que ell faci la seva mort? Jo sóc fan de la vida. Em deprimeix la mort. Fan? Sí, viure és molt millor que morir-se, ho diu tothom.
tothom que està viu. Què és això que et fa por de morir-te? Res. Ah, sí. Sí, què dius que és això que et fa por de morir-te? Res. Què? No, res. No és normal. Sí, digues, què? Què? Res, no tinc por de morir-me. No tinc por de morir-me ni que els altres es morin perquè puc viure de qualsevol manera, perquè sóc un tio fort. Ets fort, oi? Sí, sóc un tio fort. I si fossis fluix, com series? Com el Pep. I què necessitaries? Que em fessin cas. Qui? Tu. Ah, un terapeuta? Està buscant un terapeuta? Abraça'm com si fossis el Pep. Top, què fas? Què va dir el supervisor? No, que res. Gens de sexe. La mort. Que hi ha tanta mort per viure encara. Pep, què has pensat? Què hem de fer? Que el Ferrer em renti els peus. Sí, home, jo. Quina pudor, per què no te'l rentaves abans de morir-te? No. Escolta, vols tallar-te una mica les venes? Vols dir tallar-te una mica les venes, com tallar-te les puntes? Que fas un ganivet. Sempre porto un ganivet. Ara, això és un enterrament, home. No em no portis, no me'l toquis. Joder. M'he tallat. Com havia predit. Que bíblic. Sí, el tètanus, que bíblic. Va, Pep, què hem de fer? No ho sé. Ploreu una mica. Podeu plorar? Com ho feia l'Orca? No ho sé. No deia com ho feia, només deia que ho feia. Jo no noto res. No, clar que no notes res. Què pensaves? Morir-te i començar a disfrutar? També. Sí, és que ho volen tot, no. De veritat. Vols una mica de l'Orca? M'anirà bé? Sí. Vegi l'Orca. Tu mateixa. En la torre amarilla dobla una campana. Sobre el viento amarillo se abren las campanadas. En la torre amarilla cesa la campana. Què et passa? Res. Tens por... No en tinc de por. Ah, sí, que tens por, exacte. Molt No, bé, he dit que no tinc por. Exacte, sí que tens por, molta por, clar que tens molta por. Tens molta No por, m'esteu escoltant, no. Para un moment, hòstia, para. Per favor, no m'escolteu, no m'esteu escoltant, no esteu escoltant el que us estic intentant dir. Jo no sóc aquesta persona que veieu. Sóc una persona que està interessada en un altre tipus de coses. En la supervida. Aquesta vida que està flotant per sobre de la vida. Estic dient tonteries, per què no em vareu? Tetes? Vols tetes? A mi em passa el mateix. Sense tetes no som ningú. Vine. No va de tetes, això va més de penis. Gràcies. Crec que estic enamorat de tu. Canut, has manat molt bé això que m'has fet. Ho has fet molt bé. Ets bo, T'estimo. Seràs un bon pare. Gràcies. Estic canviant, sí. Ens estàs intentant dir... L'heterosexual ha mort. Llarga vida al penis. Segur que és això el que t'agrada? Sí, m'agrada molt. Sempre m'han agradat. Em pensava que era una qüestió purament formal, de l'estètica per l'estètica, però m'agraden en profunditat.